Obrim l'espai de salut integrativa amb Alejandro Sanz. Molt bon dia. Bon dia, Mari Carmen. Benvingut. Com estàs? Molt bé. Anem a parlar de la menopausa. Anem a parlar de dones. Anem a parlar de dones. I un poquet dels homes, que també tenim la nostra pròpia pitopàusia. Val. Mira, pues, la menopausa és una etapa de la dona magnífica, si s'arriba amb salut, que sol comprendre's entre els 45 i els 55 anys. La mitjana al nostre país està als 51 anys, i encara que la considerem que és la menopausa és tota una època mentre es perd la menstruació i perquè les hormones, la menopausa realment és el dia de l'última regla. Sí. El que normalment li diguem menopausa li tindríem que dir el climateri. Que ja agafaria tota la premenopausa, no? Els 4-5 anys, on la dona ja sent desequilibris, i el posterior a aquesta manca de la menstruació, que, com totes saben, dura encara uns anys. Aleshores, sol englobar uns 10 anys de la vida de la dona, on deixa d'ovular, de fabricar òvuls, degut a una caiguda de les hormones més importants a nivell de la regulació de la salut i sobretot la salut sexual, però aneu a veure en quantes coses intervenen els estrògens, que baixen considerablement, la progesterona, que baixa considerablement, i una caiguda de la testosterona, però que sí, que la dona té testosterona, sí, però que el ràtio, al baixar els estrògens, la poca testosterona que la dona té, pot fer que es masculinitzi. I ara, poquet a poquet, us aniré explicant i anirem entenent què vol dir aquestes tres hormones i les seues relacions. Val. Aleshores, com vos he dit, esta pèrdua dels estrògens van a donar els que hem conegut sempre com els símptomes de la perimenopausa, que a dia d'avui crec que tothom coneguem. Com, per exemple, els fogots, els sofocos, com acaloraes, que diuen. Així diguem acaloraes. Sí. La falta de desig sexual, la caiguda absoluta del líbido, la sequedat en la zona íntima, pèrdua, inclús coses que no relacionem, com la pèrdua de visió associada a l'edat, té molt que veure amb aquesta caiguda dels estrògens. També l'augment del pes és una característica principal, igual que l'augment de la tensió arterial. També una de les característiques principals és els desequilibris en l'estat d'ànim, des de la depressió fins a l'alta reactivitat, no? Anem a dir-li la mala llet. Osteoporosi, estrenyiment, problemes de la son, dolor crònic, pèrdua de cabell, i a nivell analític solem observar augment de triglicèrids, de colesterol LDL, que és el que no ens interessa, desequilibris en el sòl pèlvic, com el sòl pèlvic, la zona baixa, per exemple, els problemes d'incontinència que fan necessaris ús de compresses, però anem a intentar no ficar parxes per entendre els mecanismes per no tindre que gastar després parxes per solucionar tot això que t'ha dit. Sí. Per què? Clar, què s'ha fet convencionalment? Tenim colesterol, la pastilla del colesterol. Tinc sequetat, crema hidratant. Que tinc acaloraes, un bon palmito. Bueno. Veritat? No s'ha intentat solucionar de base el problema, sinó, per exemple, si comença a estar deprimida, me van a donar un antidepressiu. Comença a patir osteoporosi, me van a dir que necessite calci i vitamina D, tinc estrenyiment, me donaran estratègies per a fer de ventre, però nosaltres intentem anar molt més allà que ficar esparxes i intentar tornar-li l'equilibri hormonal a esta dona. Aleshores, quina teràpia s'ha utilitzat durant anys? El que es coneix com a teràpia hormonal substitutiva, no? A nivell mèdic. Sí. Se'ns fica, per exemple, uns parxes o unes pastilles en les quals entrarien estrògens i progesterona, però en aquest cas serien d'origen sintètic i que res tenen que veure en la funció natural. I, per tant, a dia d'avui ja se necessiten estudis molt concrets de la dona per a acabar recetant-li aquest tipus de fàrmacs, ja que podrien induir
a grans problemes, incluïts el càncer i altres històries. Però pareix ser, Alejandro, que ara s'ha demostrat que no. Se pensava que era així fa pocs anys i ara pareix que tornen a donar els tractaments hormonals substitutius perquè... Per atrevir-se a donar un tractament hormonal substitutiu se deuen fer tests genètics i de funció d'enzimes hepàtiques que a dia d'avui se fan en centres molt especialitzats i que, per tant, s'assumeixen riscs molt alts al ficar hormones en cossos que gestionen mal les hormones. Això simplement és una aclaració. No és, els metges ja saben el que tenen que fer. No van a donar-li un tractament no adequat a ningú, evidentment, però que tampoc és el que m'has dit. No s'està utilitzant de la manera que s'utilitzava abans com una medida normal, el ficar teràpia hormonal substitutiva a totes les dones. Bueno, dit això, anem a buscar de quina manera més respetuosa, veritat, a través de l'alimentació i l'estil de vida, podem ajudar a una dona a mantenir els seus nivells d'estrògens. Jo sempre li dic a les meves pacients que l'ideal és arribar a la menopausa en una bona salut perquè quan vinga la menopausa i perga hormones no ho note. El que estem veient és que moltes dones arriben als 45-50 anys amb un estat de salut molt baix, amb molt d'estrès, molta ansietat, amb molt de greix, amb poc d'os, poc de múscul, i això la va portar a una menopausa plena de problemes i una caiguda considerable del seu estat de salut general i, sobretot, començar a diagnosticar malalties cròniques degeneratives. Així que mireu la importància de la medicina preventiva ja des de que som xicutius, adolescents i ja més fadrins, perquè quan vinguen les vaques flaques el nostre organisme no es ressenta tant. Bueno, dit això, de quina manera podem fer que augmenten els estrògens en una dona? Tenim unes ferramentes espectaculars, agafeu paper i boli, perquè de veres que funcionen superbé. La infusió del trèvol roig, l'alfalfa, el sèsam, la regalícia, el nyame o el Vitex acnus castus són espectaculars. També un gran descobriment és el kutsu. És un midó, és una arrel blanqueta. Nosaltres tot això que vos estem contant ho tenim en la nostra tenda, ja que anem portant tot allò que a voltes costa un poc de trobar. Sí. I tot això que vos estic dient, en tendes especialitzades ho trobarem. I si no, es pot buscar també a comerços de proximitat, li dius, teniu Vitex? No, doncs me'l dus. I segur que te'l porten. Jo ne prenia de Vitex. Són gotes, no? Bueno, és una fórmula que pots trobar en gotes, en pastilles. Nosaltres la suplementem en pastilles per assegurar la dosificació, per a ficar dosis científiques. El kutsu sí que l'utilitzem com a aliment, no? Ja que va en potets de vidre, i és així com blanquet, i és com una polseta que la tires a l'aigua, i una culleradeta de kutsu tots els dies ens ajuda a mantenir uns nivells d'estrògens saludables. Kutsu, te refereixes al kuzu? Sí. Vale. Que pareix que siga tissa. Sí, és com una tissa, és curiós, veureu. Pues és fabulós, de veres. Vos ho aconsello tot, a homes i a dones, ja que és un fitoestrogen però saludable. Dins de la família dels estrògens és que tenim que saber que quan parlem d'estrògens parabés perquè hi ha uns que són molt bons i quan vos he dit cuidar amb els estrògens és perquè hi ha altres que fan unes funcions totalment contràries. I això a voltes crea un poc de confusió. Avui estem remarcant els estrògens que deuen entrar al cos per a tindre una bona funció en tot allò que hem parlat abans, que per la seva caiguda comencem a tindre problemes. Tot el que vos ha dit de la visió, els ossos, el líbido. Més cosetes que són superinteressants. El ghee, o sigui, el lino, ja siga amb llavor, soc recomanat triturar-ho o l'ús de l'oli perquè molta gent, com a nivell intestinal no va molt bé, igual que minxa la semilla, la fa fora. Entonces no l'aprofita. I per tant recomanem triturar la llavor o el mateix oli de ghee, és fabulós. Les nostres amigues les crucíferes, el bròcoli i les cols són bones pràcticament per a tot. Així que una dosi setmanal
que és com el que mos capen un grapat en les mans, és una dosis terapèutica fabulosa de les crucíferes. Una altra gran amiga amb una quantitat d'evidència científica enorme és la Cimicifua racemosa. Nosaltres, la Cimicifua i el Vitex agnus castus forma part de pràcticament tots els tractaments de la menopausa i vos puc dir que a nivell clínic és molt espectacular veure el canvi que fa una dona quan recupera els seus nivells hormonals, però no sols perquè pren estrògens, ja aneu a veure que l'estil de vida és igual d'important que la presa d'estes brosses, llavors o suplements, el control de nivell d'estrès, tot el que vos conté sempre, que després vos ho remarcaré de nou. Un altre gran amic dels estrògens és el ruibarb. Jo, la primera vegada que ho vaig sentir, vaig dir, no ho havia sentit mai, el ruibarb. És com un api. Yeah. I és fabulós també per aquest augment dels estrògens associat als problemes de la menopausa. L'albercoc i les freses, les infusions de lúpulo i, per exemple, el raïm, la seva pell i la pepita de dins, que són rics en el famós resveratrol. Igual ho coneixes perquè la veritat és que s'ha fet prou conegut, és un antioxidant potentíssim i que va molt bé a la menopausa. Un tema que normalment se'ns pregunta molt és si la soja sí, si la soja no, veritat, igual ho tenies entre les teves. A veure, l'Autoritat Europea de la Seguretat Alimentària en 2011 va dir que no hi havia evidència suficient com per a que es fora un tractament l'ús de la soja i que devien diferenciar-ho bé amb les dones asiàtiques, que sí que els va bé, però perquè tenen unes condicions a la seva microbiota intestinal totalment diferents a la de les dones occidentals. O sigui, no ens senten igual les coses, depèn de quines zones vivim i les costums que tenim alimentàries. I potser a una dona asiàtica la soja li pot anar bé, ja que prenen soja des de xicotetes i prenen una quantitat d'isoflavones 10 vegades superior a les dones espanyoles, i no ens podem guiar per el bé que els va a ells, hi ha que mirar com ens va a nosaltres. Pareix ser que la soja no seria el millor recurs, a part de totes les polèmiques que hi ha amb el tema de que si és transgènica o si a nivell de la permeabilitat intestinal pot ser interessant o no. Normalment nosaltres no l'aconsellem. Vale. Cosetes, com t'he dit, hem parlat de tres hormones. La caiguda dels estrògens, problemes amb la testosterona. La dona comença a perdre els estrògens, que és l'hormona que la feminitza, i per aquesta caiguda el ràtio, o sigui, la comparativa amb les seues hormones masculines, les hormones masculines comencen a guanyar, veritat, és el que es diu, augmenta el ràtio testosterona-estrògens. Què vol dir? Que passen de pera a poma. La distribució de la grassa passaria de les caderes i el cul i les cuixes, anirem veient com va augmentant el perímetre de la cintura i va canviar molt el tipus. Però no és només això. Es veu una masculinització dels rasgos facials, de la conducta, pot aparèixer més pèl. Clar, tot això hauria controlar-se abans de que aquestes hormones ja hagin fet tots aquests canvis. Evidentment, o sigui, hi ha que mantenir aquests nivells d'estrògens alts per a que la testosterona no tingui aquesta influència sobre la dona, ja que aquesta influència de la testosterona també explicaria l'augment del pes que se produeix en aquesta etapa de la vida. Augmenta el pes, la pressió arterial, però també l'apatia, la fatiga, la depressió, l'osteoporosi, disminuir la libido. És que tot això està relacionat amb aquest desequilibri hormonal. Augmenten els triglicèrids i el pitjor de tot, que és una de les característiques que a dia d'avui s'estudien com a un marcador molt roïn de mala salut, és la sarcopènia, la pèrdua de la musculatura. Senyors, ho he dit moltes vegades, el nostre múscul és la nostra garantia d'un envelliment saludable i mantindre'ns engreixats i sense múscul per un treball on no hi ha treball de força va pintar molt mal. Així que fiquem molt les piles, que és necessari mantindre este múscul ben fort per a que puguem envellir en salut
no ser una persona dependent el dia de demà. Vale. Vale? Tercera, bueno, per exemple, Sí. què me solen preguntar? El tema dels sofocos. Quins sofocos? És el que més Però, me Alejandro, demanen, una vegada ja ha fet Mhm. les hormones, este canvi, ja no hi ha possibilitat de tornar darrere. Sí, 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 sí. El que passa és que vas perdent batalles, clar, si has perdut calci, has guanyat 10 quilos de greix, has sí, perdut múscul, evidentment ja no tens l'ambient hormonal favorable per pegar-li la volta. ja. Si ja mos costa els joves, si ja ho veus, que ni els joves se mantenen saludables. Imagina quan ja siquiera tens aquestes hormones. Tot això és més important del que pareix, el que passa és que vivim, com sempre ho diguem, pues, ja me preocuparé quan me vinguin els problemes. Ja. Doncs vos intente sempre despertar un poc per a treballar un poc la medicina preventiva. Doncs sofocos, Sí, fogots, acalorades, estan relacionats? És la gran pregunta, I això per què ve? I això per què ve? Clar, que hi ha gent sabem que que ne està té relacionat... i altra que no. Clar, perquè depèn molt... A veure, totes tenen en comú la caiguda dels estrògens. El que passa és que aquesta caiguda dels estrògens pot afectar molt considerablement els receptors de serotonina, concretament el 5-HT7, que és el de la termorregulació, està al cervell. Quan me cau l'estrògen, regulem la temperatura. I així tenim dos ferramentes també que funcionen molt bé. De nou va aparèixer la cimicifuga racemosa i la sàlvia. Dius La el nom sàlvia, que m'és impossible d'entendre el que dius. sí, cimicifuga, sí, és que no és fàcil. Ja. Per dir-ho així de fluid, anys. Sí, cimicifuga racemosa. Ja. I és un 10. També vos dic, com us dic sempre, per favor, consulteu a professionals especialitzats en la matèria, que això no és un xoc, que són plantes, però que tenen una potència que cal medir bé i cal anar molt ben assessorat, ja que cada dona és un món i a lo millor els consells que te pugui donar a tu, Mari Carmen, Sí. poden ser inclús contraris per a una altra dona en un altre perfil hormonal. Per això te deia lo de les teràpies hormonals. Sí. Cuidado que moltes vegades no adapten la teràpia, ja que és un protocol, i hi ha dona amb una predisposició enorme a patir malalties hormonodependents i per les quals tenim que anar amb molta precaució a l'hora de tocar-li les hormones. Vale? Val. Aleshores, per a les acalorades, la cimicifuga racemosa, la sàlvia i l'oli d'onagre, que és superconegut. Això és com que se coneix... Jo n'he pres una barbaritat d'oli d'onagre. Tot un clàssic. Ja. Per a l'estat d'ànim, la memòria i la son també està relacionat, evidentment, amb la caiguda d'estrògens i amb aquesta relació que tenen amb la serotonina. Jo sempre li dic als meus pacients que la serotonina s'encarrega del benestar, el ben dormir i el ben cagar. Llavors és important la serotonina i que quan comença a caure l'estrògeno i tinguem problemes amb la serotonina, Sí. doncs comencem a estar deprimits, sense ganes de res, comencem a tindre falta de memòria, de concentració, i el pitjor de tot és que perdre la qualitat de la son. Sí. Ja que, com t'he explicat moltes vegades, perdre la son per a mi és un signe de moltíssima mala salut i que deu ser tractat de la manera adequada. En aquest cas, nosaltres utilitzem melatonina Sí. i valeriana, també funciona molt bé en els temes de la son i la menopausa, i per a l'estat d'ànim pues, trobem, per exemple, el Vitex acnus castus, o si ho diguem en castellà, el sauzgatillo, i l'hipèric, la famosa gerba de San Juan. Sí. Cuidado si estem medicats amb hipnòtics, antidepressius i tot això, per favor, no se suplementeu en res sense consultar-ho amb un autèntic especialista en medicina integrativa o psiconeuroimmunologia, ja que la majoria de fàrmacs ixen d'aquestes plantes. O sigui, n'hi ha que entendre que són plantes, però ahí dins n'hi ha química. Sí. I no és un xoc. Que ben dut, vos ho dic, és increïble el que se pot lograr i vos estic donant unes pistes enormes que pràcticament amb uns xicotets canvis vos pot canviar la vida. ¿Vale? Vos torno a recordar el tema del kutsu, ja que també augmenta la serotonina, la sensibilitat del receptor de serotonina 5-HT del 5-hidroxitriptòfan al cervell.
¿vale? Que és l'encarregat també dels sofocos. O sigui, el cucho ajuda a l'estat d'ànim, però també als sofocos. I per a l'estat d'ànim, com us he dit, també l'hipèric i el Vitex acnus castus. Nosaltres tinguem suplements que ho combinen tot i que pràcticament amb un parell de càpsules sí, perquè anava a dir-te jo, Alejandro, dic, si hem de comprar tot això... No, és el que te dic. Hi ha cases de suplementació que conforme l'evidència científica avança, ells van darrere i ens ho fan molt fàcils als terapeutes. També us dic que això vos ho haurà contat l'any passat i haurà canviat coses. Vull dir, és que va rapidíssim. Van eixint moltes noves evidències i no ens podem quedar en el que es coneix per el passat, n'hi ha que seguir aprenent. Doncs, tercera hormona, ja hem parlat dels estrògens, hem parlat de com se'ns queda la testosterona en les dones fent un predomini i augmentant-li el pes, i la caiguda de la progesterona. La progesterona junt als estrògens es deuríeu conèixer perquè són les encarregades de, amb la seva fluctuació, de que la dona ovule i menstrue. Sí. I la progesterona en aquest cas està a la fase lútea, que és la de després de l'ovulació, i que és la que s'encarrega de mantenir l'endometri, l'úter i tot bo per a la fertilitat. I que en el cas de que no n'hi hagi una fecundació, es desprèn tota aquesta preparació a l'endometri en forma de lo que es coneix com a la menstruació. ¿Vale? Sí. La caiguda de la progesterona ajuda a que menstrues. Però en la menopausa hi ha una caiguda de progesterona dramàtica que dona una quantitat de sintomatologia associada a tot el que ja hem dit. Al final, el que t'he explicat abans, que és per lo que se coneix la menopausa, la progesterona és igual de protagonista que els estrògens. Aleshores, com augmentem la progesterona? Sabem que tot allò que augmenta la circulació perifèrica, que es diu, o sigui, la que puga alimentar la zona d'ovari i endometri, és una gran estratègia. I, per tant, tindrem que parlar del òxid nítric, òxido nítrico, on els aminoàcids arginina i citrulina són els precursors. Se poden suplementar, by supervisió professional, però també podem utilitzar aliments com la sandia, el salmó salvatge, gambes, el ghee, com us he dit abans, el sèsam, fruits secs, però l'estrella, sempre ho dic, és la remolatxa. La remolatxa és espectacular, ja per a aquest tema de la circulació i la progesterona, però també per al rendiment deportiu, cognitiu, així que pon una remolatxa en tu vida. Però ten cuidado, no te manches. Això sí, he ficat un babero. Sí. Ai, mare. Bueno, seguim. La progesterona està molt relacionada amb una de les gasolines que utilitza el cervell per a l'estat de calma, que és la GABA. Per tant, si me disminuïs la progesterona, me disminuïs la GABA. I, per tant, també comencem a sentir aquesta ansietat de base. Solen descriure estic nerviosa. No sé què me passa, estic nerviosa, estic intranquil·la. Clar, segurament també la caiguda de la progesterona ha provocat un desequilibri en el neurotransmissor GABA. I que amb una bona supervisió professional també pot ser suplementat donant resultats increïbles també en aquelles dones que els falta la GABA. És que es dona la GABA i, m'ha canviat la vida. Aprofites aquesta sensació de que les coses van millor per a indicar-li al pacient ara és el moment d'apuntar-te al gimnàs, d'anar a nadar, de fer peses, de ficar-te al sol, de si t'agrada cantar, que comences a llegir, que comences de nou a activar una vida plena que t'agrade i baixar el sofriment i l'estrès innecessari d'estar patint, ja que l'estrès crònic mantingut és el principal factor d'una menopausa dolenta. Mireu si és important l'estat emocional. L'estat emocional regula totes aquestes hormones. I quan estem patint sempre, habitualment, i la contestació sempre serà que jo sóc aixina, doncs, si eres així i no aprens a ser d'altra manera, estàs condenat a sofrir un muntó. Ja que si als 50 comencem a estar així de malament, crec que encara mos queden 30 anys per davant. I, per tant, no s'espera un futur massa bo.
Així que un poc de consciència també en el tema de l'estil de vida. Més cosetes. Què ens ajuda a augmentar la progesterona? La vitamina C. A part de que és un antioxidant brutal i que ens ajuda contra els virus i un munt de funcions, és una vitamina antiedat, anti-aging, ens ajuda a augmentar la progesterona i també a la neteja hepàtica. Així que la vitamina C, suplementar 1 gram al dia amb la formulació que l'especialista crega convenient, és un gran remei. També la vitamina E i la A. Altres factors com el zinc, l'omega-3 o les vitamines del grup B són importants, l'arginina que ja vos ha dit, i així tornen els nostres amics, la cimicífuga racemosa. A veure com és, Mari Carmen? Cimicífuga racemosa. Ai, que s'ho ha apuntat davant. Home, és que si no... No hi ha qui ho diga a la primera. De veres. I el Vitex acnuscastus. Exacte. El South Gatillo. Podeu trobar-ho de les dues maneres. I, com no, la prodigiosa melatonina. Dit això, vos recorde també que el nyame, que també no ho coneguem molt, ja que culturalment no gastem això, ve de Sud-amèrica. Nyame. Nyame, sí, N-Y-A-M-E. És una fitohormona que té dioxenina, que és un precursor de la progesterona, i que és de veres que pareix ser que hi ha estudis que diuen que va genial, i hi ha altres que diuen que no es transforma en progesterona. Ahí hi ha el criteri de cada professional que li xisga. Val? Recordar que amb això que vos he ensenyat, evidentment, augmentem els nivells d'estrògens, augmentem els nivells de progesterona, i per tant la menopausa va ser un altre món. Sempre intente reenquadrar la psicologia de les dones que venen a consultar, dient-les que és una etapa és preciosa, en la qual la dona deixa de tindre unes fluctuacions hormonals que en molts casos els ha marcat la vida, i que és un gran moment per a empoderar-se i viure una vida molt més plena i saludable. Val? No l'herència que hem rebut, que pareix no, és la menopàusia. I com tinc la menopàusia tinc que estar mala, tinc que estar grossa, tinc que perdre os, tinc que perdre monyo, tinc que perdre memòria. Claro, és que és la menopausa. Jo sempre dic, no, és el teu estil de vida. És la teva manera de no aprendre què necessita el teu organisme. I sobretot això que te dic sempre, no? La deixadès, el conformisme, de creure que els anys porten la malaltia, i no és així, de veres. Sempre vos intento donar un missatge d'esperança, en aquest sentit. Podem envellir molt bé. I després, per la que ens toca als homes, resulta que també tinguem la nostra menopausa, és la andropausa. Alejandro, ràpidament, o la deixem per al pròxim dia? No, com els homes així no pintem res. Home, no m'ho digues així, és que se m'acaba el temps. Que ja està, és molt ràpid. Res, que en l'andropausa el que ens passa als homes és que perdem la testosterona a partir dels 30 anys, i que si no practiquem exercici de força i mantinguem la nostra musculatura bé, començarem a engordar, a perdre tots els músculs, a perdre la memòria, i tindrem un envelliment igual de mal que el que estàvem dient fa un moment que els passa a les dones. Així que, senyors homes, també tenim que arribar ben forts als 45 anys i amb la panxa ben flaqueta. Molt bé. I ahí se queda l'assunt. Ahí se queda. Manera de poder contactar amb tu, Alejandro, si alguna persona està interessada. Xarxes socials, ¿vale? Pugueu ficar Alejandro Sanz Fisio en Instagram, en Facebook Alejandro Sanz García, o Alejandro Sanz Salut Integrativa, que és la fanpage de Facebook, la nostra pàgina web, salutintegrativaalejandrosanz.com, i el nostre número de la clínica, que la tenim al Alberic, 620 55 89 84, dir-vos que fem consultes online, pràcticament per a tot el món, ja que tinguem consultes de tots els parts del planeta, i que no tinguem ningun tipus de limitació a aquest aspecte. I que una primera visita moltes vegades canvia vides. Així que, ànims. Perfecte. Alejandro, que passes una bona setmana. Igualment, una abraçada. Una altra, adeu. Adeu.